Els veïns del solar del carrer Mestre García Ochoa, un solar que està al final del carrer Tossal de la Figuera i Joan Fuster, s'han queixat de que aquell solar està en unes condicions d'insalubritat terribles. Ens han fet arribar una carta que van presentar a l'Ajuntament el dia 30 de gener del 2014, on firmada per el teniente d'alcalde delegado d'Urbanismo i Medi Ambiente, senyor Pedro López, els dia que s'havien iniciat els correspondientes procedimientos para ordenar a la propiedad del inmueble la ejecución de los trabajos de limpieza de dichos terrenos. Un any després, avui estem a 29, ells van presentar la carta el dia 30 de gener, el solar que vaig anar a veure esta setmana està ple de mobles vells, ple de borses de basura i ple de brutícia insalubritat. Els veïns d'aquella zona se queixen i en tota la raó. Pensen actuar vostès netejant este solar i o instant als propietaris que el netegen i després cobrant-los la neteja? En les preguntes que n'hi havia de la senyora Miralles estava lo del mestre García Ochoa, el senyor López li contestarà. Gràcies, senyor alcalde. Doncs sí, efectivament tenim un problema en els carrers que ha esmentat la senyora Miralles, que és el carrer Mestre García Ochoa i Joan Fuster. En aquell solar, ara acaba ja el 2013, se li va requerir al propietari d'aquesta porció de terreno que limpiara d'herbes tal com estava en aquell moment, i quan se van limpiar les herbes van aflorir certa brutícia que hi havia allí. Aquesta brutícia s'ha anat acumulant perquè els propis veïns l'han anat tirant allí. Jo he tingut diverses reunions en aquest sentit. S'han aprofitat després casuístiques com per exemple la construcció de la tuberia o la reconstrucció de la tuberia d'aigua potable i sanejament del carrer de Cona, que va fer ús, la parcel·la aquella va fer ús Pavasal per acopio de materials i la va limpiar, i un any després torna a estar una altra vegada plena de brutícia. Nosaltres en el seu moment vam iniciar el seu expedient d'ordre d'execució contra Construcciones Vilanova, que és la propietària d'eixe solar, i n'hi ha que dir que limpien i tornen a embrutar una altra volta. No és una qüestió que l'Ajuntament hagi deixat a banda. Li puc dir que esta setmana passada, també a raïl de les queixes que s'han rebut en el Departament de Medi Ambient, jo mateixa també me vaig personar en aquell solar i me vaig ficar en contacte telefònicament. De fet, vaig tindre una reunió a principis de setmana amb els abogats de la constructora, de lo que és el promotor propietari dels terrenos, i avui mateixa sé que han vingut de Barcelona i s'han reunit en el bufet d'abogats, que és el que porta l'assumpte. Li vaig dir al seu abogat a principi de setmana que el que volia era una resposta ràpida, a més dels requeriments que se li van fer ara fa principi d'estiu, per a que ens digueren què volien fer en aquest espai i quins eren els moviments que estaven fent. Ens van contestar, i vostè ho pot comprovar en l'expedient, dient-nos que estaven preparant un seguit de propostes que provenien de les negociacions que s'havien fet en els propis veïns, i els vaig requerir a principi de setmana que per favor me presentaren ja aquesta documentació, perquè era una qüestió que volia resoldre en els pròxims plenos, i en això estem. No s'ha deixat de fer faena, hi ha un procediment administratiu, vull dir, no és tan fàcil com arribar i dir anem nosaltres, limpiem i fora, vull dir, hi ha un expedient administratiu que hi ha que seguir, perquè això ho estableix la llei, hi ha uns drets i unes obligacions tant per als propietaris com per a la gent que transita per allí, i així ho fem. No és un procediment ràpid, és un procediment lento, perquè hi ha que donar un temps, hi ha que notificar, hi ha que donar un temps, al·legacions, etc. Així que el fet de que se pugui retrasar el tema ve donat per això. Vull dir, l'actuació per ofici té que vindre al final d'un expedient administratiu que s'obri, i com dic, malauradament no és gens ràpid. Gràcies, senyor alcalde. Gràcies, senyor alcalde. Senyor López, ens ha pegat aquí un rotllo per a limpiar un solar que jo me penso que és molt més senzill. O sigui, l'Ajuntament està per a solucionar els problemes dels ciutadans, no va crear-los. I vostè aquí ens ha pegat un rotllo dient que el 2013... Mire, jo tinc una carta que vostè li va enviar als veïns el dia 30 de gener del 2014 on diu que, visto suscrita de fecha 2 de enero de 2014, o sigui, els veïns li van enviar a vostè un escrit al gener del 2014 dient que allò estava brut, i des d'entonces ara no s'ha limpiat res. No digui que s'ha limpiat i ho han tornat a tirar. No. Les fotos són les mateixes. No s'ha actuat. Està clar, senyor López? No s'ha fet res. I a més, vostè diu que
para su conocimiento, diu, los servicios de inspección municipal ya realizaron visita de inspección a dicho emplazamiento y a la vista de la misma se iniciaron los correspondientes procedimientos. Un any fa que s'han iniciat els procediments para ordenar a la propiedad del inmueble la ejecución de los trabajos. I ara tenen que vindre abogats per limpiar un solar? Vinga, hombre, per favor, que tot és més senzill. No fa molt mos va dir un veí d'este poble que li havien enviat una carta dient que si no ho limpiava li cobrarien 6.000 euros i ho limpiaria l'Ajuntament. L'Ajuntament no pot limpiar un solar si els veïns, si els propietaris no el limpien i cobrar-li-ho després, doncs a uns sí, i sembla que els altres han de vindre fins als abogats de Barcelona per veure si limpiem el solar. Per l'amor de Déu, és que en el moment en què vostè me diu que allí se van tirar els escombros del carrer Ulldecona, és veritat que es van tirar els escombros i allò era una oportunitat magnífica per aplanar allò totalment, per obligar l'empresa que va tirar allí els escombros del carrer Ulldecona a aplanar-ho, a ficar allí un pàrquing o el que sigui, o si més no, obligar els propietaris a ballar el solar, perquè aquí hi ha una ordenança, com ha dit el senyor Ferrer, en què obliga els propietaris a tindre els solars ballats, limpios i nets. I vostès això no ho fan complir, les ordenances estan perquè es complisquen, no per assaltar-nos a la torera, no. I no me vingui dient que s'ha fet el procediment i que tal que qual. Inclús a vostè, a la carta que firma, que la tinc aquí davant, li diu, no obstante lo anterior, parece que gran parte del problema de insalubridad que se genera en la zona debido al vertido incontrolado de basuras es que, diu, de todo tipo, por lo que desde el área de urbanismo y medio ambiente de este ayuntamiento se ha propuesto intensificar la vigilancia policial de la zona con el propósito de disuadir a los infractores. Ha intensificat la vigilància policial de la zona? Ha posat un cartell allí? Què ha fet? No res. Si és que jo també vaig anar a veure-ho esta setmana i hi havia una senyora allà en una finestreta que vaig estar parlant en ella i m'ha dit, mira com està tot això. És que aquí no s'ha limpiat des de fa molt de temps. Allí n'hi ha muebles, sofàs, mantes, bosses de basura i cada vegada n'hi ha més, perquè vostè sap que quan en una zona tiren escombros, pues la gent se pensa que allò és el vertedero municipal i cada vegada en tiren més. Qui té la culpa? El que ho tira? Per supost. Però vostès estan per a fer complir l'ordenança municipal i per a fer que aquestes conductes incíviques tinguin el seu castig i que això no se produïsca. I després, per a obligar els propietaris a ballar el solar, a limpiar la zona, i si no la limpien, l'Ajuntament els ho cobra i punt i final, perquè això sí que ho han fet vostès. Vostès, esta setmana se mos va adreçar un altre ciutadà d'este poble on li han dit que limpia unes finques. I li han donat 20 dies perquè ho limpi, i si no li cobraran 6.000 euros, diuen aquell senyor. I a estos no els ho fan, han de vindre els abogats i han de tindre reunions. Els veïns volen solucions. I vostès estan aquí per solucionar, perquè per això governen, per a solucionar problemes als ciutadans. No me vingui, que fa un any. I al final, els veïns, primer abones, li ho envien a vostè. I quan ja veuen que ja vostès ja no fan res, doncs entonces ja recurreixen a l'oposició a veure si els apretem una mica el tornillo per a que ho puguin arreglar. I què passa? Doncs que nosaltres ho traurem a la premsa, ho diem al pleno, i a veure si una miqueta de ressonància, una miqueta de ruïdo, al final se'n donen vergonya i limpien el solar. Perquè me penso que de raó el sobra, perquè jo també he anat a veure-ho. Vostè diu que ho ha vist, i jo també he anat, perquè antes de parlar sempre vaig a veure les coses. I des de l'ho he anat, i he tornat a fer fotos, i les he imprimit, aquestes fotos. I allò està insalubre, brut i indecent.